En César abaixa el cap fins a repenjar el front sobre el dors de la meva mà i somica. Vull saltar per damunt de la taula i abraçar-lo, però no vull que em facin fora. Sé que no puc esborrar-li la vergonya que sent, però puc començar per demostrar-li que jo no en sento gens. I no només no tinc vergonya, estic orgullosa. No puc obligar-lo a estimar-se. El màxim que puc fer és estimar-me sense cap vergonya al seu davant, com va fer la Bo al davant meu. Potser així ho entendrà. No fa gens de soroll, però noto que la mà s'amulla amb les seves galtes. Has de tenir les mans a la vista en tot moment, rei, diu una de les infermeres. En César posa les mans planes sobre la taula sense alçar el cap. Respira profundament com si intentés calmar-se. Entenc per què, però em fa ràbia no poder estar junts un moment en pau. Dirigeixo una mirada assassina a la infermera, encara que sé que no és culpa seva. Tant de bo fos culpa d'algú. L'únic que fem tots plegats és intentar mantenir-lo en vida. En César s'eixuga els ulls i el nas. Vols que m'enfadi amb aquella infermera de part teva? Pregunto, perquè si en César no pensa trencar la tensió amb les seves bromes de sempre, ho hauré de fer jo. Ell riu sense gaires ganes. No. Vull que m'expliquis com et vas exposar a la Bo. Es gira i agafa un taquí de la bossa. Potser les coses trigaran a tornar a la normalitat, però està menjant el que més li agrada i xafardejant sobre la meva vida amorosa. Així que sé que anem pel bon camí. Guia per a lesbianes de l'Escola Catòlica. Sonora Reyes. El silenci va lliscar per la sala com una serp després d'atipar-se de ratolins de camp. Peresosament i lenta. Resultava aterridor comprovar amb quina rapidesa podia quedar-se callada una habitació amb més d'un centenar d'ocupants. Qualsevol persona hauria pensat que es trigarien almenys uns bons 5 minuts a aconseguir un silenci absolut. Totalment erroni. No havien calgut ni 30 segons. Les meves paraules encara rebotaven a les parets quan l'absència de soroll les va engolir amb golafreria. Va devorar-les en un instant i tot seguit les va regurgitar en forma de silenci incòmode. Com a mínim, ho era per a mi. La resta d'espectadors, en canvi, semblava trobar-lo força confortable. Potser això era perquè ells no tenien la cara del color d'una maduixa madura. Suposo que el fet que bona part del fandom del Doctor Interespacial no els mirés a ells ajudava, clar. Jo no tenia tanta sort. Mai, en els meus 15 anys d'existència, havia tingut tants ulls clavats en mi, ni tan sols durant el concert de Nadal a l'institut. Tampoc aquella vegada que vaig intentar fer una tombarella al pati de l'escola i vaig acabar dins la font. Tenia 5 anys, però el malnom de la Majoret em va acompanyar fins a la secundària, quan els meus estimats companys i companyes de classe me'l van canviar pel de la friki. Però no ens desviem del tema que ens ocupa, és a dir, el ridícul més espantós de la meva vida. Centrem-nos. Centenars d'aficionats i aficionades a Doctor Interespacial mirant-me fixament, amb la boca oberta, sentint vergonya aliena. Estava clar, encara que no tanta com la que sentia per mi mateixa. Si fins i tot hi havia gent que m'assenyalava i murmurava, em volia morir. Piranya social. Mariló Álvarez Sánchez.